L'handbol Sant Joan Despí és un gran club on tens totes les eines per arribar molt lluny. Handbol a foc lent. L'handbol Sant Joan Despí és un club molt familiar en el qual és molt senzill sentir-s'hi molt a gust. L'handbol a foc lent. L'handbol Sant Joan Despí. Entrenadors, jugadors, pares, mares, una família que t'ajuda a créixer. Ànims, i recordeu, handbol a foc lent. Club Balonmano Sant Joan Despí, donde juntamos el balonmano y la educación para crear a los mejores deportistas. Handbol a foc lent. L'handbol Sant Joan Despí, club que amb l'ajuda de tothom pots aprendre i créixer. Handbol a foc lent. L'handbol Sant Joan Despí, a més d'un gran club, és una gran família. I el seu secret és l'handbol a foc lent. Esforç, sacrifici, treball en equip, tots aquests són els valors de l'handbol Sant Joan Despí. L'handbol a foc lent. Família, jugadors, entrenadors, us convido a seguir treballant amb aquest entusiasme, esforç i dedicació pel bé del club, per seguir creixent. Handbol a foc lent. Hola a todos, soy Cristian Ugalde, jugador del Telecom Bésprem y, como no, como algunos sabéis, ciudadano de Sant Joan Despí. Quisiera felicitar al club Handbol Sant Joan Despí por el gran trabajo que está haciendo. Sois un club referente y a los jugadores desearos mucho ánimo esta temporada para la que vais a empezar y nada, y como vuestro lema dice, Handbol a foc lent. Vamos. Bé, bon dia. Només desitjar-vos que us vagi molt bé la temporada i que seguiu fent la feina i la tasca que esteu fent. Segur que traureu molt bons resultats, però sobretot que seguiu mostrant a tothom que Sant Joan, en aquest cas, és un dels clubs més potents en l'àmbit formatiu que tenim a Catalunya. I com bé dieu, doncs això, cuineu l'handbol a foc lent. Vinga, molta sort aquesta temporada. Adéu. Hola amigos de Sant Joan Despí, desearos una feliz temporada 17-18, que tengáis muy buenos resultados y muchos éxitos. Handbol a foc lent. Hola, molt bona tarda. Només unes paraules per felicitar-vos per la gran tasca que esteu fent. Desitjar-vos una molt bona temporada i que continueu fent a l'handbol a foc lent. Moltes gràcies. L'amor és una diversió. L'handbol és la meva diversió. L'handbol al nostre cor. La meva passió. L'handbol em fascina. A l'handbol faig més que companys. L'handbol és més que esport. L'handbol sempre a la meva vida. L'esforç té la seva recompensa. L'esforç val la pena.